havia majoritàriament tapat Eivissa i Formentera, eren Nígols prims, en aquest cas vistos de Formentera des de Illetes, però Nígols que durant bona part del dia tapaven el sol a més. Tot això acompanyat de vent, que en el cas d'Eivissa i Formentera arribava en torn dels 40-50 km per hora. I a Menorca bufava amb més intensitat, de fet el vent, els cops màxims arribaven entre els 50 i 60 km per hora en general, sí que, per exemple, a Mó s'han registrat cops de vent de 68 km per hora. Bon vespre, temporal marítim encara ben marcat arreu de les illes, però hem de dir que ja va a la baixa. De fet, per demà ja afluixa bastant aquest vent, sobretot al nord de l'arxipèlag. Encara a Eivissa i Formentera, fins demà cap vespre parlarem de vent. Això sí, ja no serà de nord-est, ja serà de llevant. Ara ho explicant tot, però coneguem primer de tot aquestes fotografies i començam amb la sortida de sol des de Sineu, avui amb aquest tels de nigulats alts. També, onatge des de Camp Picafort, a Felanitx, amb una màxima avui que no superava els 15 graus de temperatura. A Sant Llorenç d'Escardassà, mirant cap al sud i cap al ponent, els nígols eren més destacables. També tots aquests grumers que ha tret la mà al temporal marítim destacable d'aquests dies. I precisament veiem imatges d'aquest temporal marítim, ja veus com impactaven les onades en el cas del municipi de Pollença, Cala Molins, vaja, on destacable i quan rompien les zones. També el port de Solla, molt d'onatge. De fet, cap a la Dragonera s'enregistraven ones de més de 3 metres i mig, realment valents per sortir amb aquesta situació marítima. No ens feien gaire en fora, ara cala d'allà. I també a Platja Muro se notava aquest temporal marítim ben marcat. Un dia que han tingut estones de sol, estones més ennigulats, i la veritat és que avui teníem tant nígols baixos com també aquestes pinzellades d'ennigulats alts. Veiem ja imatges en aquest cas des d'Escorca, Alaró, moment del cap vespre quan quedava un poquet més estirat. A Solla, ja veus quins nígols que feien l'orografia i el vent vistós des de la vall de Solla. I per acabar, acabarem ja quan el sol ja baixava des de Ciutadella. Bé, repassam més coses, parlam ja d'aquestes temperatures d'avui, que de fet les mínimes en alguns casos han estat realment baixes. Ahir ja ho comentàvem que aquests pròxims dies haurien d'estar pendents de les temperatures mínimes. I bé, avui a Campos 2 graus de mínima, després la màxima sí que estava en torn dels 19. Avui pràcticament el lloc hem arribat en els 20 graus de temperatura màxima i destaca, per exemple, la Serra de Tramuntana 8 graus, només el Fàbia 13, per exemple, la màxima enregistrada a Lluc, 16 a Sant Lluís, 18 a Eivissa, Vila, 17 a Sant Llorenç, d'Escardassà, 17 també a Sant Francesc, igual que també a Manacor. Anem a parlar ja de més coses, de les imatges del satèl·lit Meteosat, per veure com el dematí de prest teníem tot aquest tels de nigulats alts que deixaven la sortida de sol d'avui de matí ben colorida, i amb el par de les hores els nígols que s'anaven desfent, sobretot a punts de Mallorca i també de Menorca, eren més destacables cap a Eivissa i Formentera, i després sí que el cap vespre han tornat a incrementar-se totes aquestes ennigulades, no tant a Menorca, sinó només en el cas de Mallorca. Ja veus com tenim aquest tels d'ennigulats alts que encara són ben presents. La previsió per les pròximes hores ens indica que encara no acaba de canviar aquesta situació. L'anticicló situat a bona part d'Europa, situat sobretot a la zona de França, Illes Britàniques, i aquí a partir de demà la novetat és que el vent ja no serà del nord-est, serà de llevant i més destacable com més al sud. I de fet encara a punts de l'estret avui tenint una situació ben complicada. Ahir ja ho comentàvem, i és que avui de fet encara hem de parlar d'aquest temps ventós en el cas del punt de la península. Vegeu aquestes imatges que l'estret de Gibraltar deixava molta mala mà. A Barbate enregistraven cops de vent de 111 km per hora, tard i fa 108, i encara demà bufarà fins als 100 km per hora, fins demà de matí de ple. Per tant, nit complicada encara amb aquest vent de llevant. I també situació ventosa bona part de la península. Això fa que aquest incendi que a Pontferrada es vegi dificultats en la seva extinció a causa d'aquest vent.
Vaja, esperem que el vent afluixi i l'extinció sigui un poquet més ràpida, que aquestes darreres hores era ben complicada. Demà, un dia de sol a Menorca, ja no parlam de vent ni moderat ni fort, ja serà fluix i a més serà allevantat un dia de sol, només algunes pinzellades de nuvolats a les temperatures que van a l'alça, sobretot les màximes. De fet, a punts del ponent i també l'interior se podrien enregistrar temperatures màximes de 17 a 18 graus. Situació marítima de Menorca que va millorant bastant. Encara a Mallorca sí que haurem de parlar d'aquest llevant moderat, preferentment fins al migdia. Encara a tot el llevant i també a tot el sud parlarem d'aquest vent moderat, però que anirà totalment a la baixa amb vista ja a demà cap vespre. Un dia de sol, de temperatures també que aniran a l'alça, sobretot les màximes, atenció, les mínimes, perquè normalment poden ser realment baixes, entre 5 i 7 graus a bona part de l'interior de Mallorca. Qualque petita gelada que hi podria a punt de la serra de Tramuntana i també s'acostarien valors de 2-3 graus als llocs més freds de Mallorca, algunes fondalades de Mallorca. Un dia en conjunt assolellat només amb algunes petites ennigulades. A Eivissa i a Formentera sí que poden tenir més ennigules, preferentment el dematí, el que a vespre sí posarà el sol, però aquí sí que no afluixarà el vent i és que demà, durant tota la jornada, parlarem d'aquest vent de llevant que serà encara moderat. Serà allà on la mà anirà encara un poquet més complicada amb maró alta, fins i tot qualque radal de forta maró demà de matí. Situació marítima demà encapçalada ja per aquest vent de llevant, com comentàvem, com més al sud, més intensitat, força 3 a 5, al sud de Mallorca, també a Eivissa i Formentera, radals de forta maró, però ja on és en torn del mig metre, en el cas de Menorca. I la banda previsió per als pròxims dies, si ahir comentaven que havien d'estar pendents, sobretot de les temperatures mínimes, que podrien ser realment baixes, però ja sé que tindrem un tel de núvols que farà que no siguin tan baixes. De fet, a partir del que a vespre dissabte començaran a arribar ennigulades cap a punts de les Pitiuses i també de Mallorca. Encara no acabarà de fluixar el vent a Eivissa i Formentera fins al migdia i també parlarem de la possibilitat de temperatures realment baixes, només en el cas de l'interior de Mallorca, la matinada de divendres a dissabte. Diumenge puja clarament el termòmetre i és que tornarem a parlar de temperatures de 22 a 23 graus. En vista a dimecres sí que podrien tenir canvis destacables, però ja sé que podrien tenir algunes plogudes. Vos ho expliquem aquí. Vagi bé, adeu.